El diari de les eleccions. Anàlisis de la campanya. Ahir es va acabar la campanya electoral més llarga de la història del Barça. Una campanya que s'ha fet llarga pels culers i s'ha fet llarga pel club, que necessitava un president com més aviat millor. Segurament no hem pogut seguir la campanya amb la intensitat i amb el seguiment diari que hauríem tingut si una operació de desprendiment de retina no ens ho hagués impedit. Però avui sí que volem explicar i fer un resum d'aquesta campanya, explicar què hem vist en cada un dels candidats en aquesta campanya i definir cada un dels candidats amb una paraula. Joan Laporta, coherent. Joan Laporta va dir el primer dia que no donaria noms i no ha donat noms. Els que esperaven molts noms, com va dir el 2015, no els han tingut. I sí han tingut projecte. Joan Laporta sí ha presentat projecte, ho ha fet amb gent important del seu equip, com Jaume Giró, com Xavier Budó o com Maria Elena Fort. Un Joan Laporta que, tot i no tenir noms, va tenir l'impacte més gran de la campanya amb la lona al costat del Bernabéu. Un Laporta que ha anat de menys a més en els debats. Segurament amb la darrera mitja hora del debat de TV3, amb el debat, segurament el moment en què l'hem vist més semblant al president que recordàvem Laporta que recordàvem de quan va ser president del club. Uns debats d'una campanya que no han canviat la percepció de que és el principal favorit de cara a les eleccions. Un Laporta que ha mostrat les seves virtuts, l'experiència i la capacitat de lideratge, i aquestes virtuts s'han vist molt més en campanya que no pas altres coses, un aspecte també positiu de la seva campanya. I també ha deixat idees molt interessants. Estem parlant del tema dels bons que s'han criticat molt, però que són una eina necessària per generar en el club la liquidesa per fer front a pagaments a curt termini. El Barça necessita diners a curt termini per fer certs pagaments que no es puguin ajornar. Estem parlant de pagaments a futbolistes, per exemple, estem parlant de pagaments també a altres clubs que se'ls deguin diners, i aquests diners s'han de generar d'alguna manera. I aquests bons són una manera de generar aquesta liquidesa que el Barça necessita a curt termini, perquè recordem que el Barça té un dèficit a curt termini que el Barça haurà de renegociar, i el que no pugui renegociar necessitarà generar aquests diners. I també ens va agradar molt el tema que es va explicar de la metodologia esportiva i de la Masia, de la metodologia de la Masia i de scouting, tot aquest projecte esportiu que s'ha presentat a la candidatura. Víctor Font, agressiu. Aquí sí hem tingut noms. Hem tingut noms com el de Xavi, com el de Jordi Cruyff, alguns amb desmentits, però aquí sí que sí. Al principi es parlava de que era més important el projecte que els noms, al final s'ha canviat i s'ha parlat més de noms, s'ha dit que els projectes els fan persones i per tant s'ha canviat i s'ha donat molta importància a aquests noms. Una candidatura que també ens ha deixat bones idees, a nivell social sobretot, algunes idees sobre la llista d'espera d'abonaments, però bones idees que a vegades han quedat amagades per una certa mania de la candidatura i del candidat a referir-se a altres candidats, en aquest cas a Joan Laporta. Aquesta mania de referir-se contínuament a altres candidats sembla que a vegades no ha deixat veure un projecte que hauria d'haver estat, que hi hauria de ser després dels anys de treball que hi ha hagut. Un Víctor Font que en els debats ha optat per dirigir-se directament al soci per intentar explicar-li que vol canviar el model de club. Entre les virtuts destacaríem la capacitat de treball i l'experiència empresarial que no en el món del futbol que ha mostrat Víctor Font. I aquí també algun defecte com lligat segurament a aquesta experiència, que a vegades hem notat certa arrogància en explicar alguns conceptes, quan a vegades s'ha fet servir el concepte de perquè els socis ho entenguin. El que està clar és que Víctor Font, el que s'hi ha aconseguit en aquesta campanya, és que se'l conegués molt més entre els socis i aficionats del Barça. Toni Freixa, propagandístic. Els grans anuncis de la campanya els ha donat Toni Freixa, que es podia fitxar dos davanters i un defensa de nivell, uns fitxatges que amb la situació econòmica del club semblen, si no són impossibles, per tant, són molt complicats, si no impossibles. També un anunci del Barça Corporate i anunci d'acord de patrocini. Per tant, els grans anuncis els ha donat Toni Freixa, per bé que alguns anuncis semblen complicats que es puguin dur a terme si ell fos president del Barça. Aquí també Toni Freixa s'ha queixat de que no ha tingut tant espai periodístic com per exemple Laporta o Font, però aquí creiem que aquest menys espai periodístic li ha beneficiat per poder explicar les seves idees. Això també li ha passat en els debats, que com que ha pogut marxar de la dicotomia entre ells dos, li ha servit per explicar més les seves idees. I aquí hem de dir que estem en desacord amb la sensació que hi havia al periodisme, que al final això era una guerra entre Laporta i Font. Creiem que aquestes eleccions a la Barça tenen 3 candidats i que els 3 candidats tenen opcions de poder-les guanyar.
I pel que fa al projecte o les idees que ha explicat a la candidatura, hem de dir que ha estat unes idees molt centrades en el tema populístic, perquè per Toni Freixa el problema del Barça és populístic. Això també ho deia un expresident i per això s'ha centrat molt en explicar el tema futbolístic. I en aquest sentit, aquí, un dels aspectes positius a destacar és la figura de Lluís Carreras, que ens ha explicat aspectes futbolístics que segurament ell coneix bé. I aquí veurem si tota aquesta manera d'explicar les coses li servirà a Toni Freixa per treure's la llufa de ser el candidat continuador de la Junta, perquè al final, si bé no va estar la Junta de Josep Maria Bartomeu darrere, sí va estar l'anterior Junta i mai ha renegat del que ha estat l'exercici i el que s'ha fet al club els darrers anys. I fins aquí aquest és el resum que nosaltres fem d'aquesta campanya. Una campanya que s'acaba i unes eleccions que ja tenen una part de feina feta, perquè al final recordem que ja hi ha hagut 20.000 socis que han votat, per tant, si recordem que a les últimes eleccions van votar 43.000 socis, ja gairebé la meitat han decidit qui volen que sigui el proper president del Barça. Per tant, ja hi ha hagut un vot que potser el que hem vist en les últimes setmanes no tindrà tant impacte, perquè ja hi ha aquest vot que ja està decidit. Aquí, també respecte al vot per correu, volem deixar clar que al final hi ha moltes especulacions sobre si pot beneficiar a un o pot beneficiar a l'altre. Això hem de dir que ningú ho pot saber, perquè el vot per correu es comptarà demà juntament amb la resta de vots, per tant, això ningú ho pot saber, només poden ser especulacions. I el que sí volem dir avui, el que sí volem demanar avui, és que a tots els socis que encara no hagin votat, que ho facin, que vagin a votar, que demà vagin a votar, per escollir qui volen que sigui el proper president del Barça. Necessitem que aquest proper president tingui un nivell de participació i dels socis important. Per tant, necessitem un president que surti amb un nivell de participació important. Per tant, us convidem a tots els socis a demà a anar a votar a la seu que els toqui i a decidir qui volen que sigui el president del Barça en els propers anys.